El pavelló final de Sant Carles de la Ràpita va acollir el passat 13 de setembre mig miler d'assistents per celebrar la primera nit Zona 21, organitzada per Canal 21 Ebre. Una festa en què hi van deixar la seva empremta els tres grups guanyadors del concurs Zona 21, Billy Hilfoyer, Besos i Axis of Fear. A més, un dels moments més esperats de la nit va ser l'actuació del grup d'esca rural Txec, que van aconseguir fer ballar a tot el públic assistent amb els seus temes més coneguts. Durant la nit, el públic assistent a la festa va poder gaudir d'entrevistes en directe als grups participants a la festa, així com als diferents seguidors que es van desplaçar fins a Sant Carles de la Ràpita en motiu d'aquesta nit de concerts. Els diferents membres d'Axis of Fear, Besos i Billy Hilfoyer es van mostrar satisfets amb el seu pas per la nit Zona 21 i així ho van expressar a Canal 21 Ebre. Crec que un 10, vull dir, el directe, no hem parat, perfecte. No sé, xalar abans, suposo, no? Vull dir, tens musiqueta, t'animes i a ballar. Bueno, pues bé, mos ho hem passat bé, com ella ha dit, el suport que mos donen sempre i bé, contents. Des de dalt se viu molt guapo, però ja se passa que com que la llum ve de dalt, de baix se veu tot negre i per veure la gent costa, però trobo que és una experiència brutal. La nit Zona 21 va comptar amb la col·laboració de Lo Carrer de l'Havana i amb el suport de l'Ajuntament de Sant Carles de la Ràpita i la Direcció General de Joventut.